Doncs, doncs això, o sigui, davant de fer vam fer una mena de plafond i una plataforma on es podia ser la base, a sobre un vàter, a sobre un carrer de vestiu, quina és la mena que deu fer, i llavors la gent anava explicant una mica els conflictes, els que tenien coneixença o de què estaven afectats. I a partir d'aquest moment, doncs, de 60 conflictes. Aquí no es veu molt bé, tenim categories diferents, el que passa és el vermell i el taronja no surt. Llavors aquest mapa, perquè hi haurem d'altres llocs sobre els flyers, més de d'acord? Llavors, si voleu, entro i us explico una mica com funciona la cosa. En total, és això, on havíeu pedit la línia, tenim 5 categories, present d'aquí, baixo, entro aquí amb una, i no fa res. Llavors aquí, si veieu, es tracta d'un conflicte que són prospeccions marines i hidrocarburs, o sigui, al GAF i a altres zones, després del FACAS, allò del FACIN, o sigui que s'ha inventat una altra cosa, que consisteix en fer mitjans canons, fer unes canonades, o sigui, explorar els fons marins mitjançant aquestes canonades, aquestes zones acústiques, per veure si poden trobar alguns jaciments de gas o de poder. I llavors, l'estructura sempre és la mateixa. Hi ha el nombre de conflicte, les seves coordenades, el nom, hi ha una breu descripció. I llavors tenim un apartat que diu la gent afectada, llavors podem entrar. I llavors explica una mica quina és la problemàtica de l'assumpte. Continua explicant, no? O sigui, el mapa, o sigui, se centra en les bombolles, no ho veu més, o sigui, el flyer ho veieu, no? Hi ha un link, a la pàgina del curs de Catalunya també hi ha un link on es pot entrar, i a més, hi ha una possibilitat de afegir nous conflictes. Llavors, ho veu, està tot indicat, o sigui, entreu al curs de Catalunya, una mica generalitzant, o sigui, allò que hem vist, o sigui, amb un obres, amb un acte, sí que hi havia bastant de gent, ens van sortir els 60 conflictes, i alguns, per veus, com presenta allò que tenim, el que passa a Barcelona, la contaminació de la conserja, que va fer produeix els 1.500 morts en els cada any. Aquestes formes tan brutals de búsqueda de rendiment amb molts nivells majors i tot a l'ús. Un altre problema molt greu són els apocadors incineradors a nivell de l'àrea metropolitana de Barcelona, però també a tot el lloc que hi ha de Barcelona. Com aquí a Sonera, per exemple, és un dels centres que hi ha. I un problema un problema que ens toca aquí és la qüestió dels polins i de la ramaderia industrial. Per una part es veu també molt clarament, o sigui, passa, es veu com hi ha una franja que són els conflictes assenyalats amb taronja, i clar, està bé, o sigui, és més del 40% del territori català, o sigui, ja no hi ha aigua, les fonts estan contaminades. El 50% de tota aquesta producció va a l'exportació,
evitan ver síntesis de la corrupción catalana, de la maldad industrial. Es un sistema integral, es una integración vertical, o sigui, sobredit els mateixos pagesos no són com uns concerts al·legats que treballen de vostres bars pescants, els pescants són bars companys, per company, ara hi són una mica de bé. I llavors, els pagesos posen les instal·lacions, li donen els seus poquets petits, els tiren i després els donen als indicadors que els matis el certificat. L'única cosa que han de fer els pagesos és fer-se de la merda. O sigui que aquesta està sent la responsabilitat. Això que hi ha un problema molt misterio perquè tot aquest sistema industrialitzat ha creat una sobreproducció que és a l'oreix una resta del peu. I llavors la sortida que estan proposant és fer afocador o amb les plantes de compostatge i les han afocat a i clar, això sempre serà cert, perquè el que hem vist això no funciona. Perquè no s'està compte fer o sigui, convertir els purins en un bon compost. O sigui, es necessita les materials, no sé què. I l'altre, simplement hi ha massa merda. Ja no se sap quantificar perquè està molt concentrada. Una mica el mapa explica això. Deixo-ho aquí, si vosaltres ja expliqueu més.